La mona de Pasqua és una tradició que no únicament es manté, sinó que guanya força. Els pastissers catalans han arribat a un nivell amb les tècniques de preparació de la xocolata i el sucre que els permet reflectir, com si fossin petites falles, els fets socials més rellevants. Evidentment, a les nostres cases no podem arribar a aquests nivells, però sí que podem fer de la xocolata una llaminadura molt interessant per a la canalla i, alhora, bona per als adults, si tenim en compte els percentatges de cacau en la composició de la xocolata. La podem perfumar amb vainilles i te de llesamí i fins i tot podem fer, amb l'ajut de fruites tropicals, un plat sorprenent i divertit. Una hamburguesa de xocolata amb guarnició. També, si comprem un pa de pessic, podrem aprendre a fer la mona més simple.